Aquest proper dimarts, el dia 19, a l'Ateneu Barcelonès, a 7:15 del vespre, presentaré un llibre, Històries de Can Fanga, que l'he fet amb molt de temps perquè m'ha costat força, o sigui que a veure si veniu. La veritat és que al cap dels anys de llegir i llegir sobre Barcelona he anat seleccionant unes històries, algunes de les quals han estat clau en l'esdevenir de la ciutat i algunes de les quals són frases fetes que a vegades utilitzem però que no en sabem el seu origen. És a dir, què va passar perquè encara ara es digui això és Can 60? O quan es treia el Sant Cristo Gros? On era, per exemple, la Quinta Forca? Que estava a Barcelona. Per tant, amb aquest llibre transmeto bona part del meu coneixement i de la meva il·lusió i passió per la ciutat de Barcelona. I tinc una gran sort. Tinc la sort que m'acompanyaran en la presentació del llibre primeres espases. Per exemple, el Baulenes, que el prorroga, o per exemple el Miquel de Palol, tot un crac. També persones especialitzades en Barcelona, el Jesús Portabella, en B baixa, que és el que ha fet el nomenclàtor de Barcelona, o l'Espadaler, que ha escrit molt sobre la ciutat, o la Patrícia Gavancho. Finalment clourà el que ha estat conseller de Cultura, el Tresserras, que també pagarà un cop de mà explicant el valor que pot tenir aquest llibre. O sigui que t'hi espero que vinguis i podrem compartir el coneixement i la il·lusió d'aquest llibre que m'ha costat força fer-lo.